Me van dir que tenia l'enfermedad de Cushing. No l'havia sentit mai, no podia fer molt de coses que jo abans feia. I me va dir, te tenc de desviar de Sant Pau, que tenen cas d'això i te trobaràs allí millor. Me van operar, anant molt bé. Què tal el viatge? Bé. Pues avui tens una llencama. Primer a les 8 tindràs una visita amb el doctor Bruno. Sí. Després, quan acabis, ressonància. Existeixen una sèrie de dolències dins de les malalties que afecten a menys de 5 persones per cada 10.000 habitants. És el que coneixem com malalties minoritàries. Donat l'expertesa que tenim en el nostre centre en aquest grup de malalties, rebem de manera històrica des de fa molt temps tant malalts de tota Catalunya com de la resta d'Espanya per atendre'ls. Dins d'aquest circuit, de fet, existeix una sèrie d'acreditacions. En el cas de Catalunya tenim les xarxes i unitats d'expertesa en aquest circuit, que s'anomena XUEC. En el cas d'Espanya existeix els centres i serveis d'unitats de referència anomenats CESURS. El nostre centre està acreditat per oferir ambdues sortides, tant a malalts de Catalunya com a malalts de la resta d'Espanya. Per un altre cantó, existeixen una sèrie de connexions entre els diferents països d'Europa que tenen aquest tipus de dispositius que s'engloben en el que anomenem les xarxes europees, no? Els European Reference Networks. Desenvolupem aquest nou programa perquè són malalties que requereixen un abordatge diferent, un abordatge més multidisciplinar en el que participen molts serveis de diferents especialitats. Un dels punts forts del nostre programa és gestores de casos per millorar la coordinació entre nosaltres i la comunicació amb els malalts, sempre amb l'objectiu de millorar la qualitat. Hi ha pocs professionals que siguin experts en el tema i costa que els mateixos professionals caiguin en que aquest pacient pot tenir realment una malaltia minoritària complexa. Requereixen experts d'aquelles patologies en concret o d'aquelles proves diagnòstiques en concret per poder arribar al diagnòstic, no? Les malalties minoritàries a l'edat pediàtrica, moltes d'elles debuten. El pediatre que rep aquests pacients ha de tenir en ment que alguna d'aquestes malalties podria acabar sent una minoritària. Una de les coses que estem fent en els darrers anys és especialitzar-nos i potenciar aquesta àrea. Ens ha ajudat molt l'excel·lent servei de genètica que tenim. Ens permet fer un diagnòstic complet de totes les malalties genètiques que sabem que existeixen. Quan estem parlant de fer investigació d'un fàrmac per una malaltia minoritària, què es trobarà? Doncs d'entrada que hi ha una població de malalts molt petita per fer assajos. És una dificultat molt, molt sèria. Molts pacients no els curem, sí que els podem anar a fer un seguiment i els experts del tema els podem ajudar molt perquè la seva qualitat de vida en un futur sigui molt millor.